Badalona commemora demà dimecres la Diada Nacional de Catalunya amb els tradicionals actes institucionals a la plaça de la Plana. La jornada començarà a 2:15 amb el Ball de l'Àliga, que donarà així el tret de sortida a l'ofrena floral de les diferents entitats de la ciutat. A 2:15 del matí es farà l'ofrena institucional de l'Ajuntament, seguida del cant de l'himne dels Segadors. L'actuació castellera, a càrrec dels castellers de Badalona, clouran els actes institucionals a partir de les 12 del migdia. Previ als actes institucionals de demà dimecres, la Comissió 11 de setembre de Badalona ha organitzat per aquesta nit un sopar popular a la pista de hoquei de Sant Josep. Pel que fa a la Via Catalana, ja són més de 9.000 les persones inscrites al seu pas per Badalona, tot i que els organitzadors calculen que la xifra augmentarà, ja que compten que molta gent s'hi sumarà sense haver fet la inscripció. Recordem que a Badalona la cadena humana anirà des de la Nacional 2 a l'alçada de Montgat, baixarà pel pont de la Riera Canyadó cap a la platja i travessarà tota la ciutat pel passeig marítim fins a Sant Adrià de Besòs. Per aquest motiu, a Badalona l'afectació de trànsit serà menor. Pel que fa a la Nacional 2, es tallarà el trànsit a les 3 de la tarda. Un altre dels punts afectats serà l'accés al port de Badalona. Es tancarà l'entrada de Sant Adrià de Besòs, així que si han d'entrar o sortir cotxes, ho hauran de fer per la banda de Badalona. El servei d'autobusos es veurà afectat en la seva totalitat, amb retards entre les 4 i les 7 de la tarda, així com el servei de tramvia. Les línies 4 i 6 quedaran sense servei i la 5, que arriba fins al Gorg, finalitzarà el seu recorregut a la Farinera. Els serveis es restabliran a les 18 hores. A la ciutat, la Via Catalana s'enllaçarà amb el tram Progrés, que han organitzat algunes entitats socials i que encerclarà l'Institut La Llauna i l'Escola Progrés en defensa dels drets socials. D'altra banda, l'Assemblea Nacional, junt amb Òmnium i Esquerra Republicana a Badalona, han organitzat la sortida de 7 autobusos des de la ciutat fins a les Terres de l'Ebre. L'objectiu és omplir tots els trams de la Via Catalana. Els autobusos sortiran al migdia des del Museu de Badalona. L'Associació Badalonina Segona Oportunitat Animal denuncia